El rebost solidari de Caldes de Montbui ha rebut aquest dimarts una donació de 80 quilos de tonyina envasada en llaunes del Rotary Club Cingles de Bertí. Un ajut que el rebost rep amb els braços ben oberts. L'equipament és un termòmetre dels efectes socials de la crisi generada per la pandèmia de la Covid-19 i des del mes de març els seus usuaris s'han més que doblat. Donen servei a més de 400 persones, que són unes 160 famílies. Estem desbordats. De fet, és una gestió que portàvem des del 2008, anava millorant, hem arribat, i t'haig de dir que en 3 mesos hem més que doblat la gent que teníem, els usuaris que teníem fins ara. Ara t'explico tot això, vull dir que llavors, el perfil de gent, dius, persones que no necessitaven, i comença... I esclar, al final tot això que ens ho ha desbordat tot. Doncs ara mateix el rebost, en la situació de la crisi que ens trobem de la Covid, s'ha més que doblat el nombre d'usuaris. És importantíssim totes les ajudes que podem anar rebent, agrair totes les entitats que van aportant ajudes i aprofito per fer una crida a tots els calderins i calderines i a la resta d'entitats que s'animin a donar ajudes al rebost perquè ara mateix es necessita. I hem fet aquesta donació de, em sembla que hi ha unes 1.000 llaunes de tonyina, que pel que em diuen doncs, bueno, són 400 famílies, doncs, bueno, servirà per tapar a menjar uns quants dies i per anar fent. El rebost està gestionat per Creu Roja i Càritas en coordinació amb els serveis socials de l'Ajuntament. La del Rotary no ha estat l'única donació que ha rebut aquest equipament. La setmana passada, la secció esportiva del Centre Democràtic, el Rugby Touch Caldes, va lliurar al rebost 303 quilos d'aliments, principalment llet i conserves de peix, que han recollit en 4 punts diferents de la vila. Marc Ungós, míster de l'equip, apunta en un comunicat que, en funció de com evolucioni la demanda, repetiran la donació. La Covid-19 també ha impedit que aquest any es pogués fer el gran recapte d'estiu, que donava aire al rebost durant 2 o 3 mesos. És per això que Creu Roja i Càritas estan espantats de cara a com pugui evolucionar la situació el mes de setembre, quan es conegui el desenllaç d'alguns ERTO. Hem hagut de, i això ens ha dolgut, hem hagut de passar del sistema de punts al sistema de bossa única o de bossa tancada, perquè, és clar, el sistema de punts permetia que cadascú triés el que volíem agafar. Però això, tal com està ara, impossible, no? I llavors ara es fa doncs, un lot més o menys equitatiu per cada grup de famílies, etc. Però bé, bueno, tirar endavant i a veure què passa. La gran incògnita és sempre la mateixa. Què passarà demà o què passarà demà passat? Durant el confinament, els voluntaris del rebost van poder repartir els lots d'aliments a domicili amb l'ajut dels treballadors i vehicles de l'Ajuntament.